Apol·lodor, eixuga ja les teues llàgrimes. Segur que convencem a Sòcrates perquè vinga amb nosaltres i escape d'aquesta injusta condemna. Coneixent-lo, mai se dirà, com podeu ser tan ingenus? Com podia negar-se si hem pagat els godes perquè ens ajuden? A més, hem enviat Simes perquè li comuniqui a Sòcrates si estiga per pagar. Dis-nos això, Sínies, per què Sòcrates no ve amb tu? S'ha negat rotundament a escapar. Assegura que ha de morir perquè ha estat condemnat per la justícia atenesa. Com? No pot ser. Com és això possible? Sòcrates, així tens els teus. Us deixo mentre vaig a preparar la cicuta per a la teva execució. Oh, Sòcrates, dis-nos, pels déus, per què t'has negat a escapar? Per què no salvar la teva vida? Perquè és d'insensats temer la mort. Heu de saber-ho bé. Tinc l'esperança d'arribar a estar al costat d'homes més savis que els d'ací. I dels déus, que són uns amos excel·lents. Hermògenes! Porta la cicuta. Tiet, I bé, bon home, tu que entens d'aquestes coses, què he de fer? Has de beure-te-la i passejar-te fins que et posen les cames pesades i tombar-te, així farà el seu efecte. I què dius d'aquesta beguda a fer una libació a alguna divinitat? Es pot o no? Només triturem, Sòcrates, la quantitat que veiem precisa per beure. Me n'adono, però almenys és possible. I els déus? Suplicar als déus per a que la meva migració siga feliç d'aquí a allà. Això és el que suplico, que així siga. Què és el que esteu fent, homes estranys? Si vaig fer fora les dones va ser per aquesta raó especialment. Perquè n'importunaren d'aquesta manera. Doncs tinc entès que s'ha de morir entre paraules de bon auguri. Vinga, doncs, mostreu-vos fort i tranquil·litzeu-vos. Sense els teus, amic meu. Ja no, company. Està fred i rígid, quan arribi al cor, morirà. Oh, Critó, li devem un gall Asclepi. Pagueu el deute i no el passeu per alt. No et preocupes, que així es farà. Vols dir alguna cosa més? Així ha estat, o Ecècrates, la fi del nostre amic, d'un home que, com podríem afirmar, va ser el millor, a més del més just i sensat dels homes del temps que tractem.